Temps de tardor avui, amb precipitacions una altra vegada, molt de paraigües al carrer, també mànigues llargues, capolines, en definitiva, temps de tardor i amb una temperatura a Menorca, igual que també a Mallorca, en aquest moment entre els 17 i 18 graus. Ambient fresc i encara amb precipitacions, especialment en aquests moments a punts de Mallorca. Bon dia, temps de tardor, hem pegat una bona estocada a l'estiu i és que ha refrescat de quina manera. En el cas d'Eivissa i Formentera, en aquest moment encara tenen entre 19 i 20 graus. Començarà a sortir el sol per les Pitiüses, però encara haurem d'esperar 2-3 hores per més amb precipitacions a Mallorca i també a Menorca. Coneguem l'estat del cel d'aquestes darreres hores. Ho fem, com sempre, amb fotografies i imatges. En aquest cas, començarem per la serra de Tramuntana, des del port de Solla, també de d'Estellens, amb aquestes cortines de precipitació que hi havia cap a l'horitzó. També a Banyalbufar se podien veure aquestes petites cortines de precipitació i el torrent major de Solla que duia aquesta quantitat d'aigua negró. També al port de Pollença, el dematí de Prest, també des de Formentor, un cel ben encapotat. I és que, de fet, ha sortit ben poquet el sol, majoritàriament ha estat ben carregat, sobretot al nord de les illes i també, per exemple, aquesta fotografia des de Sant Tomàs, amb un temps encara també plujós a Menorca. Avui de matí també ha plogut, però sobretot ho ha fet de matinada. Quina regada que ha fet també a Menorca. Sí que han tingut qualque petita escletxa de sol, com comentàvem a mitjan de matí, imatge en aquest cas des de Moró, però majoritàriament tapat i amb aquestes brusques que, de fet, ara s'atura, ara torna a ploure, però encara haurem de parlar de precipitacions un parell d'horetes més, que acabarem aquest recull d'imatges amb aquesta imatge des de Palma. Bé, més qüestions. Repassam ja algunes dades perquè hem de parlar d'aquestes precipitacions, sobretot d'aquesta matinada i fins a les dues. Ahir destaca, per exemple, tot el llevant de Mallorca, més de 40 litres per metre quadrat a Port de Colom, també a Artà. Això són de nit i fins avui a les dues, perquè no han sumat els d'ahir. També destaca 33 litres per metre quadrat en els Llombards, 23 també a Vilafranca, 21 a Sant Llorenç, 19, per exemple, a Llubí, 11, per exemple, al Gaida, 13 també a Montuïri, a més de 20, per exemple, a Sencelles, o també 25 a Santanyí. A la resta d'illes, també una bona regada, especialment en el cas de Menorca, vaja, més de 50 litres per metre quadrat, a Ferreries també més de 40, en el cas d'Es Mercadal, 24, per exemple, a l'Aleó, 13 a Cala Emporter, també 14 a Sant Lluís, 23, per exemple, a Vinissafulla, a les Pitiüses, més poqueta cosa, però també a deixar el litres per metre quadrat a Sant Carles, 16 a Sant Llorenç, 10 a Eivissa, també a Sant Antoni de Portmany. Repassam ja més qüestions, imatges del satèl·lit Meteosat. Avui de matí de prest tenim aquesta franja de núvols que ja quedava al llevant de les illes, que era allà on hi havia les precipitacions més destacables, però així i tot el cel ben carregat damunt de l'arxipèlag, i això sí, els núvols que no són tan aparents en aquestes darreres hores, en el cas de les Pitiüses. Més qüestions, repassam ja el mapa de previsió, el mapa, en aquest cas, de les precipitacions que, com comentàvem, eren més destacables. Ha fet aquesta ratxa, sobretot, cap al llevant de Mallorca i també de Menorca. Moltes d'elles queden a dins mà, però hem de destacar, sobretot, aquesta pluja que queda cap al llevant de Mallorca. També, en aquest cas, a Eivissa, sobretot a Eivissa, no tant a Formentera, que ha estat més aviat magre, però en aquestes darreres hores la pluja que se va desplaçant cap a Mallorca i a poc s'anirà desfent aquestes precipitacions en aquestes darreres hores. Veiem com encara tenim algunes traces de precipitació amb aquestes plogudes d'anar fent. Ara ja sí, la previsió per les pròximes hores ens indica que demà tindrem un dia molt més tranquil, l'aire fred es desplaça cap al nord, però no hem d'estar, vaja, haurem d'estar pendents encara del temps dilluns, perquè aquest aire fred dilluns tornarà a arribar al nord de les illes i això farà possible novament algunes ruixades. Vinga, començam amb aquesta
previsió d'avui cap vespre que ve marcada encara per enruixades, sobretot aquestes dues pròximes hores, tres hores que venen. Veiem ja el mapa de previsió per avui, hora baixa, marcat per un cel ben encapotat, amb plogudes que aniran fent de cada vegada més poqueta cosa, però encara podrien tenir ruixades moderades, més sol i vici Formentera, temperatures realment més baixes. Per demà, tornarà el sol a Menorca, al migdia podria créixer qualque petita nevada, però també parlarem d'una bona remuntada de la temperatura, perquè màximes demà 23-24 graus, el dematí de prest, el vent que serà de mestral moderat, però després majoritàriament s'imposarà el vent de ponent. Un vent de ponent també que bufarà al nord de Menorca, en conjunt bastant fluix, en canvi serà llevaig a la resta, també remuntarà la temperatura, però atenció a les mínimes, perquè estarà en torn dels 13-14 graus, serà una matinada, podríem dir, freda, però després màximes ja en torn d'aquests 25 graus. Demà podria créixer qualque nevada, Serra Tramuntana, també interior de Mallorca. A Eivissa i Formentera també parlarem de bastant de núvols baixos, cel mig ennuvolat, estones amb de sol i també bona remuntada de la temperatura, especialment les màximes, perquè també hi podria haver mínimes realment baixes en torn d'aquests 13 graus. I pel que fa a la situació marítima, demà vent en conjunt de component sud, a les Pitiuses, bona part de Mallorca, vent amb força 2 a 3, en canvi, el dematí de prest, cops moderats cap al nord, especialment el dematí a primera hora, vent que seria de ponent i també de mestral. I pel que fa a la banda previsió dels pròxims dies, preferentment en dilluns, algunes ruixades, qualque tempesta, Menorca i també el nord de Mallorca. La resta, difícilment, parlaríem d'aquestes precipitacions. Sí que, atenció, en el vent, que seran cops moderats a partir de mitjan de matí. Serà, sobretot, de gregal, encara situació marítima un poquet complicada. Dimarts no acabarà la feina, però ja moltes més estones de sol, igual que també dimecres, a poc a poc tornarà a remuntar la temperatura. Per tant, ara mateix, dues, tres hores, quatre hores encara d'aquestes petites ruixades, i dilluns tornaran a veure algunes plogudes, però demà, en principi, temps molt més tranquil i també amb pujada del termòmetre. Vagi bé. Adéu.